Passo la paraula al senyor José Tellez, portaveu de Guanyem Badalona en Comú. I ha demanat al govern, sobretot, que es dediqui a solucionar els problemes que té Badalona, sobretot la pobresa i la crisi. Bon dia, regidors i regidores. Torn de José Tellez. Amics i amigues, companyes i companys, família, públic assistent. Molt bon dia, poble de Badalona. D'entrada vull felicitar en nom del grup municipal de Guanyem Badalona en Comú l'escollida nova alcaldessa de Badalona, la companya Dolors Sabater. En segon terme, també vull donar les gràcies des d'aquí a les 15.645 persones que van donar-nos suport a les eleccions municipals del passat 24 de maig. No voldríem que aquest semblés que fos un agraïment protocolari, perquè no ho és. Decidir votar la nostra candidatura el passat 24 de maig no era una cosa fàcil. Una organització que ha estat una cursa de fons en 4 mesos. Un pressupost molt modest de 20.000 euros tret exclusivament de petites aportacions voluntàries de veïns i veïnes de la ciutat, sense aparició als mitjans públics, vetats per la direcció sectària de la casa, amb poc més que 2.000 cartells, 30.000 diaris i 50.000 fullets informatius. No és un agraïment protocolari quan ara, des d'aquest grup municipal, volem agrair la confiança dels 15.645 votants i, sobretot, l'esforç del centenar ben llarg de voluntàries i voluntàries que s'han col·laborat de manera desinteressada a la nostra campanya. Estem contentes i contents a l'haver augmentat a Badalona 5 punts la participació a les darreres eleccions, 3 punts per sobre de la mitjana estatal i nacional. Considerem que la nostra aposta per la participació vinculant, l'horitzontalitat i la transparència en campanya hi han tingut molt a veure. Fa 4 anys, un dia com aquest, la majoria dels membres d'aquest grup municipal érem a plaça de la Vila. Participàvem activament en un moviment social que es va anomenar 15M, Badalona Indignada. Vam néixer molts dies abans de les eleccions municipals del 2011. No vam néixer per protestar contra cap candidat en concret, sinó contra un sistema de representació que consideraven que s'havia desconnectat massa dels interessos de la majoria de la població. Fa 4 anys cridaven «Ningú ens representa» i encara avui pensem igual. Els 5 regidors i regidores de Guanyem Badalona no representem a ningú. Els moviments socials i les entitats i organitzacions socials, algunes avui presents, de les quals formem part i continuem formant part, ens representen a nosaltres. El Consell de la Joventut, la FAP, la SAMPA, la Comissió de Festes, la Comissió de Cultura de Llefià, Òmnium, la ANC, els tècnics de Movistar, l'Ateneu de Sant Roc, la Rutjana, la PA, Deixem de ser invisibles, l'Àgora Ciutadana, el Casal Antoni Sala i Pont. Aquests, tots aquests, i molts que em deixo, són els i les nostres representants. La nostra lleialtat i servitud es deu únicament i exclusivament cap amb ells, al poble. Sovint, en aquest mandat, les forces municipals avui representades en aquest ple han menystingut la capacitat i representació dels moviments socials que han crescut amb força, nombre i organització aquest últim mandat. S'han ridiculitzat els perroflautes de l'acampada del 15M, els rojos-separatistes de les concentracions de la plaça de la Vila, els radicals de la vaga general o els del megàfon del ple alternatiu. Doncs bé, aquells activistes que sovint han estat ridiculitzats per portaveus de forces avui aquí representades han irromput a la Casa Consistorial de Badalona. Tot i així, som conscients de la nostra correlació de forces en aquest ple, però el que venim a portar aquí és la nostra experiència de molts anys en moviments socials que s'han coordinat en xarxes àmplies, unes xarxes que han aglutinat molts sectors socials i geogràfics de la nostra ciutat. Aquesta experiència nostra per crear consensos, generar complicitats, rebutjar sectarismes, compaginar diferents formes de treballar i diferents tradicions polítiques es veu plasmada avui en la votació del ple. La Dolors és avui proclamada alcaldessa, tot i no ser la candidata de la llista més votada, perquè hem sabut reflectir aquesta capacitat de treball de la unitat popular per trobar en el mínim comú denominador el màxim comú multiplicador i arribar a construir un projecte real a la seva màxima expressió. El resultat de les eleccions del 24 de maig ens van col·locar en posició de lideratge d'una manera de governar alternativa per a aquesta ciutat. El programa amb el qual es van presentar responia a les 4 crisis que, a parer nostre, patim a la ciutat. 3 d'aquestes crisis són compartides amb la resta del país. La crisi de representació democràtica, la crisi socioeconòmica i una crisi constituent. I és que Badalona, al nostre parer, la tercera ciutat de Catalunya, no pot quedar al marge del procés constituent que viu el nostre país. La 4a crisi, pròpia de la nostra ciutat, és la manca de cohesió entre el nostre veïnat, provocada per discursos que accentuën les coses que es divideixen i no tot allò que tenim en comú. Per fer rutjar un programa que doni respostes a aquestes crisis, necessitem en aquest mandat, de la mateixa manera que fins ara, una ciutat que es mantingui viva, alegre i combativa. Potser ara més que mai.
La nostra filosofia com a líders de govern serà recordar la cançó de la Revolució dels Clavells, O povo é que mai ordena, i la màxima zapatista, mandar obedeciendo. Per això us demanem a les entitats avui presents, a les entitats que avui són a la plaça, com a govern, que continueu construint unitat popular, que continueu fent plens alternatius, que continueu obrint espais de contrapoder i autogestió, que continueu demostrant que el poder no està en aquest ple, sinó que està fora, al carrer. El nou govern us demanarà la mà estesa, però també que mantingueu sempre el puny tancat. Sabem que serà inevitable que en aquest mandat les sessions del ple estiguin crispades, portin polèmiques i hi hagi confrontació. No us trobareu en aquest grup municipal entrant en el joc de les provocacions i les desqualificacions gratuïtes. Trobareu discrepància i confrontació estrictament programàtica. No només no us trobareu el somriure, sinó que treballarem per una Badalona democràtica, habitable, pròspera, sostenible, justa, inclusiva i educadora. En definitiva, des d'aquest grup municipal i des del govern que liderarem, treballarem per una Badalona que sigui encara més feliç. Moltes gràcies, regidors, regidores, moltes gràcies, alcaldessa. José Tellez, que serà primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament, en representació de Guanyem, explicava l'origen d'aquest partit, d'aquesta plataforma, parlava del 15M, parlava de la Badalona indignada, parlava del paper de les entitats que segons Tellez han estat ridiculitzades i que ara han irromput a l'Ajuntament i governaran.